En aquesta nova entrega de Tenis Català a Televisió reviurem la primera edició del Catalonia Open WTA 125 Trofeu Internacional Reus Costa Daurada, torneig organitzat per la Federació Catalana de Tenis i que es va celebrar la primera setmana de maig al Club Tenis Reus Monterols. També reviurem la final del circuit Catalonia Open Sub-12, que va enfrontar a Mariam Nurzan i Zenaida Ruiz, i la Diada de la província de Tarragona i Terres de l'Ebre, que es va dur a terme en el marc del WTA 125 de Reus. Comencem! El Club Tenis Reus Monterols va acollir de l'1 al 7 de maig la primera edició del Catalonia Open WTA 125 Trofeu Internacional Reus Costa Daurada, torneig que neix de l'aliança estratègica entre la Federació Catalana de Tenis i la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya per impulsar l'esport femení. En el campionat van participar fins a 13 jugadores situades entre el top 100 del rànquing mundial, a més de les catalanes Aliona Bolsova, Marina Bassols i Judit Hernández, que va disputar la fase prèvia gràcies a una wildcard que va rebre com a premi de cada campiona del Catalonia Open absolut femení. En aquesta exitosa primera edició, la campiona va ser la romanesa Sorana Cirstea. La tenista de 33 anys i que partia com a segona favorita del quadre es va imposar a la final a la gran revelació del torneig, la nord-americana procedent de la fase prèvia Elizabeth Manley, en una final emocionant que van presenciar en directe més de 1.200 persones. Cirstea va salvar una pilota de partit en el tercer parcial, on va aixecar un 2-5 en contra per acabar enduent-se el partit per 6-1, 4-6 i 7-6. En el torneig també vam rebre una visita molt especial. Arantxa Sánchez Vicario, ambaixadora del tenis català, va venir expressament fins al Tenis Reus Monterols per gaudir del torneig i participar en algunes de les activitats paral·leles que es van fer, com una taula rodona sota el nom Lideratge femení a l'esport català, un clínic amb una 80ena de nens i nenes acompanyada de Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis, i Laura Pous, directora del torneig, i també va estar present en la Diada del Tenis de la província de Tarragona i Terres de l'Ebre. A les setmanes prèvies a la celebració del Catalonia Open WTA 125 Trofeu Internacional Reus Costa Daurada es van dur a terme un conjunt d'activitats promocionals. Una d'elles va ser el circuit Catalonia Open Sub-12 femení, que es va disputar a les 4 províncies per tal d'arribar a tot el territori català. Les guanyadores de cada prova, la Mariam Nurzan, la Lucía Fernández, la Zenaida Ruiz i la Nona de Ribot, van jugar a la fase final del circuit al Club Tenis Reus Monterols la setmana del WTA. D'aquesta manera van tenir l'oportunitat de viure en primera persona i com a tenistes un esdeveniment d'aquesta categoria. La final del circuit, celebrada el diumenge 7 de maig, va enfrontar a la Mariam Nurzan i a la Zenaida Ruiz, després de superar les semifinals a la Nona de Ribot i la Lucía Fernández, respectivament. Després d'un partit de màxima igualtat que es va allargar fins a les 2 hores, Mariam Nurzan, jugadora de l'Emilio Sánchez Club Esportiu, va imposar-se a Zenaida Ruiz en el super tie-break per 7-6, 3-6 i 10-3. Les dues jugadores van rebre el trofeu de campiona i subcampiona a la mateixa cerimònia d'entrega de premis del WTA. Amb motiu del Catalonia Open WTA 125, el passat 5 de maig, el Club Tenis Reus Monterols va ser l'escenari de la Diada de la província de Tarragona i Terres de l'Ebre. Aquest cop, la Diada va comptar amb la presència d'uns convidats de luxe: Arantxa Sánchez Vicario, ambaixadora del tenis català, Laura Pous, extenista i directora del WTA, i l'extenista Albert Montañés. També hi van ser presents el president del club anfitrió, David Cortés, el delegat territorial de la Federació Catalana de Tenis a Tarragona, Ton Rovirosa, el delegat territorial de la Federació Catalana de Tenis a Terres de l'Ebre, Joan Ramon Massip, el representant territorial de l'esport a les Terres de l'Ebre, Joan Barberà, el representant territorial de l'esport a Tarragona, Aleix Rom, el regidor d'Esports a l'Ajuntament de Reus, Pep Cuerva, la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llaurador, i el president de la Federació Catalana de Tenis, Jordi Tamayo, a més de 200 assistents de tota la família del tenis tarragoní. Durant la gala, com és habitual, es va fer entrega dels guardons als campions, campiones i finalistes dels campionats provincials i per equips. A més, també es va fer entrega d'una placa al Club Tenis Reus Monterols, al Club Tenis Tarragona, al Club Tenis Tortosa i al Tenis Ulldecona, que els acredita com a clubs d'excel·lència.